En aquest carrer del districte de Sant Martí de Barcelona s'hi amaga el banc de proves de l'empresa Urbiòtica. Fa 3 anys va instal·lar-hi una xarxa de sensors per recollir dades per gestionar diversos serveis urbans i avui en dia aquest espai li serveix de mostra pels possibles compradors. És el resultat del programa Barcelona Urban Lab, que des de 2008 dona l'oportunitat a petites empreses a fer proves pilot dels seus nous productes abans de ser comercialitzats. Tots aquests temes, aquestes tecnologies, són tecnologies sofisticades, que són molt noves. Llavors era important, doncs, a més de desenvolupar-les a laboratori i produir-les, era important també poder-les provar sobre terreny real, una ciutat. El programa acaba de ser reconegut mundialment per la Fundació Bloomberg en situar-lo entre els 20 projectes d'innovació urbana més destacats del món. Tot això el que conformen són nous productes que ajuden a millorar la manera de gestionar de la ciutat i a enriquir el concepte de ciutat intel·ligent, que és el qual emmarca tot aquest programa. Un altre cas d'èxit és el de l'empresa francesa ConnectThings, que després de participar en l'Urban Lab ara fa un any, ha passat a treballar per l'Ajuntament. Y la idea es que cualquier persona esperando el autobús pueda acceder a la información de transporte de un toque con su móvil. Con esta experiencia nosotros hemos crecido muchísimo aprendiendo y también Barcelona, este proyecto se ha convertido en nuestra referencia mundial. Arran de la designació de Barcelona com la capital del mòbil fins l'any 2018, l'Urban Lab se centra en impulsar aquells projectes pilot relacionats amb els mòbils per fer una Mobile World Lab per continuar creixent de manera intel·ligent.